comencem el ple... Cardedeu aprova un préstec per a inversions del complex esportiu municipal. Es tracta d'un crèdit extraordinari de més d'un milió d'euros. Aquests diners es destinaran principalment a la reparació dels vasos de les piscines i ja de pas s'aprofitarà per adequar el recinte. Entre altres accions es crearà un espai de bar, tres pistes de pàdel i s'ampliaran les sales gastarem un millor, que no dic que no ens el tinguem que gastar, però entenc que deu haver algun responsable de que aquella obra estigui mal feta amb el seu dia. A en, on ens trobem, en quina situació ens trobem. I potser si ho haguéssim fet des del primer dia no ens estaríem ara gastant els diners que ens, estem, que ens gastarem, però penso, com he dit, que, que, és, que és necessari. No estem en contra que el municipi presti serveis dels quals li són propis. És necessari, però sempre que aquests serveis no puguin implicar riscos en l'equilibri econòmic financer de la pròpia corporació. Això sí, ens ha deixat la situació perquè és més, més en generar més, més endeutament. I, per tant, no sabem en aquests moments si haguessin tret una novament una concessió de serveis a la gestió privada, que això ho hagués assumit com a l'inversor, com si ens sortia més a compte o no ens sortia més a compte. Tranquils estem a l'Ajuntament de Cardedeu pel fet de tenir un endeutament del 59%. El punt va quedar aprovat per majoria absoluta amb els vots en contra de Convergència, el PSC i el Partit Popular. Per altra banda, també es va donar llum verda a la pròrroga del contracte del servei de neteja dels edificis municipals amb la societat Clese. I va ser durant el torn de pregs i preguntes quan va sorgir de nou la qüestió del casino popular ocupat. La proposta en què les activitats dels ocupants havien de conviure amb les del Viver de Belllloc ha quedat aturada. És molt positiu el projecte dels Vivers de Belllloc i el que nosaltres hem posat sobre la taula en tot moment, amb els cops que hem parlat amb els companys i companyes d'Esquerra Republicana, és que creiem que aquests dos projectes han de ser compatibles. Nosaltres el que no entenem és que s'estigui confrontant un projecte contra l'altre. Nosaltres creiem que el, el que hem de fer en tot cas és fer possibles dos, els dos projectes i que Cardedeu no hagi d'escollir entre un o l'altre. Creuen que la possibilitat de trobar solucions encara hi és. Ara bé, en cap cas si un projecte va en detriment de l'altre.